d'avui. Avui tenim un convidat especial que ens acompanyarà en aquest webinar, que és l'Albert Fabregat, que és professor del Departament d'Enginyeria Mecànica, i jo mateixa, la Tania Molero, del Servei de Recursos Educatius, que us parlarem sobre les eines per seguir l'activitat dels alumnes a l'aula virtual, no? D'aquest seguiment que podem fer a l'estudiantat a través de l'aula virtual de la universitat. Aquesta sessió tindrà com a dues parts. Primerament, us explicaré una mica quines són aquestes eines i quines són les, diguéssim, pues, els apartats dintre de l'aula virtual que ens ajuden a fer un bon seguiment dels nostres alumnes sense ser policies, no? I també, per altra banda, quins beneficis aporta això a l'alumnat, no? I pot aportar també a la nostra pràctica docent habitual. Us ho ensenyaré a través d'una presentació i us explicaré una miqueta en què consisteixen cadascuna d'aquestes eines o informes. I després, l'Albert Fabregat us parlarà d'un exemple, d'un cas pràctic, de com ell fa servir una d'aquestes eines dintre d'una de les seves assignatures, vale? I quins beneficis això li aporta a la seva pràctica com a docent. Molt bé. Doncs, dit això, comentar-vos, no?, que amb aquesta nova versió del Moodle 4.1, el que hem aconseguit és que, d'entrada, el menú principal de la nostra aula virtual quedi molt més visible per nosaltres i també de cara a l'estudiantat, no?, que tenen l'accés a les qualificacions, als participants i demés. I una de les parts importants és que se li dona força pes a la part de seguiment, donat que ja apareix en aquest menú principal la paraula concreta i específica, no? Llavors, dintre d'aquest apartat de seguiment podem trobar aquests informes que n'hem parlat algunes vegades i que avui tornarem a repescar, a més de l'eina de compleció de l'activitat, que és de la que us parlarem més llarg i estès, val? Després també comentar-vos que, evidentment, el seguiment de l'estudiant conflueixen moltes coses, no? Ens podem fixar en els moments de connexió dels alumnes, no?, mitjançant la llista de participants, o ens podem fixar també en les qualificacions, fent un seguiment de les qualificacions que han anat traient a partir de les tasques d'avaluació continuada que hem proposat, doncs també podem fer aquest seguiment i podem actuar, no? Però diguéssim que la part important d'aquesta sessió és centrar-nos en els informes de seguiment, que serien aquesta llista que teniu aquí a baix a la dreta, i que ens donen informació de certes accions que poden anar fent els estudiants a l'aula virtual, val? I que anirem veient mica en mica. Primer volia començar per l'apartat de participants, que segur que ja heu pogut veure en profunditat i gràcies als filtres que dona, doncs ens ajuda molt a cercar més concretament la informació. I aquí el que ens interessa és aquesta columna de l'últim accés al curs, no? Únicament ens dona aquesta informació, l'última vegada que s'ha connectat l'estudiant, no? Però sí hem penjat o hem fet una comunicació important al taulell d'avisos i notícies, potser ens interessa anar directament a l'apartat de participants per veure si els alumnes han accedit a l'aula virtual per veure aquest missatge, tot i que, en aquest exemple, principalment, els missatges els hi arriben també al correu, no? Per tant, és possible que aquí no entrin tant a l'aula. Però, bueno, és una informació puntual que ens pot ajudar en un moment concret per veure aquesta darrera connexió o aquest darrer accés al curs, vale? Després tindríem l'apartat de seguiment, com us comentava, i tenim totes aquestes accions. La primera no està realment vinculada al seguiment pròpiament dit, sinó que és una pantalla que ens ajuda a fer l'actualització de totes les dates de les activitats i recursos de l'aula virtual, que també ens pot ajudar a poder marcar bé quines són les dates de lliurament i així, perquè l'alumnat tingui aquesta informació i pugui planificar-se. Però, principalment, quan parlem de seguiment, parlem dels registres en directe, de l'informe d'activitat, de participació al curs i el de compleció de l'activitat, val? Nosaltres avui ens centrarem realment en l'informe d'activitat, la participació al curs i la compleció d'activitat, val? Que són aquests d'aquí. Perfecte. Per una banda, tenim l'informe d'activitat, que seria aquest informe que veiem aquí, del que parlarem més endavant i podrem veure també dintre de l'aula virtual. I també tenim el de participació al curs. Del de compleció d'activitat en parlarem més endavant.
L'informe d'activitat, quina informació ens reportarà? Doncs mireu, l'informe d'activitat el que ens informa és del nombre de visualitzacions, que el campus virtual ho tradueix en clics, nombre de clics, per tant, no és una informació gaire significativa en aquest sentit, i també el darrer accés d'algun dels participants dintre de l'aula virtual, que tant podem ser nosaltres com un altre col·lega, un altre professor de l'assignatura, com els propis estudiants, val? I també el nombre d'usuaris que han vist aquest, que han vist aquest recurs i que el número de clics totals. Llavors ens apareixen totes les activitats i tots els recursos que tenim dintre de la nostra aula virtual de manera contextual, ordenada, no? Tal com ens apareix dintre de la nostra aula virtual. I després ens apareix aquesta columna de visualitzacions que ens fa un resum del nombre de clics i del total d'usuaris que han fet aquests clics i el darrer accés. Informació molt significativa, depenent del tipus de necessitat que tinguem, pot ser més útil o menys. Per exemple, si acabo de penjar un recurs tipus fitxa, una plantilla d'una activitat, que necessito que els estudiants vegin abans d'arribar a classe, doncs potser sí que m'interessa anar ràpid a veure aquest informe i veure, ostres, doncs sembla que no se l'han mirat ningú o només se l'han mirat dos usuaris, no? Doncs aquest tipus d'informe ens podria ajudar a obtenir aquesta informació. Després, l'informe de participació al curs és un informe una mica més complet que, mitjançant aquests filtres que podeu veure, el que ens permet és cercar específicament un seguit d'informació. Per exemple, si jo vull saber si l'alumnat ha respost a l'activitat de quin dia vols fer l'exposició, que és una consulta, filtraria pel tipus d'activitat que vull, que seria aquesta consulta, trio un període, si s'escau, el rol del que vull tenir aquesta informació, que en aquest cas és l'estudiant, i en el desplegable de les accions, depenent del tipus d'activitat o recurs que jo estigui filtrant, tindré més o menys opcions, no? Per exemple, si jo filtro per un recurs tipus fitxer, les accions simplement seran la visualització, perquè és el simple clic, aquest clic que deia que es traduïa en visualitzacions al Moodle. Pues, només podria fer aquesta acció. Però si es tracta d'una activitat, per exemple, tasca, podria veure les accions de visualització i enviament, per exemple. Val? Llavors, aquí podria triar el tipus d'acció que vull filtrar, que en aquest cas són totes dues, visualitzacions i enviaments, i fins i tot, si treballo amb grups, podria filtrar per grups. Quan clico endavant en aquesta consulta, el que reporta el campus virtual és un llistat on apareixen tots els participants d'aquesta aula i les accions que han realitzat. Si les han fet, no? seguint amb el filtre que nosaltres haguem fet, si l'han fet, me dirà que sí i me dirà quantes vegades o quants clics, no?, s'han fet dintre d'aquest recurs o activitat, mentre que, si no ho han fet, directament me dirà que no. I també tinc aquesta columna de selecció que el que em permet és poder enviar des d'aquí mateix un missatge a les persones que no han accedit, per exemple, o les que sí, si volem donar l'enhorabona per haver fet la tasca o el que sigui, no? Però és una eina àgil per fer aquest seguiment precisament perquè de seguida que jo detecto que aquest estudiant no està complint amb la tasca que jo li he demanat, el puc avisar o li puc enviar un missatge a través de la missatgeria del campus virtual per tocar-li una mica l'atenció, no? Diguéssim, d'alguna manera. Llavors, per exemple, en aquest cas podria fer clic sobre l'estudiant 10 i sobre l'estudiant 9 i amb el desplegable inferior triaria l'opció d'enviar un missatge. Llavors, se m'obrirà una finestreta, enviaré un missatge i ja està. Després us ensenyaré també en una aula tipus perquè tingueu en compte on trobar cadascuna de les opcions. Perfecte. I després, per últim, tenim la compleció de l'activitat, que és aquell tercer informe que, de fet, és possible que no us aparegui a les vostres aules virtuals si no teniu cap activitat o recurs configurats amb aquest seguiment de la compleció. Val? Per tant, aquest informe únicament té sentit
si realment fem servir aquesta configuració específica de recursos i tasques, que també us explicarem una miqueta com configurar-ho. Val? Per què és interessant aquest informe? Doncs és interessant perquè en un simple cop de vista jo puc veure quins estudiants van seguint o no gràcies a aquests checks de colors, en aquest cas blau i verds, de cadascuna de les activitats que jo considero que són importants o rellevants o són clau dintre de la meva assignatura. No cal que tots els recursos i totes les activitats tinguin la configuració del seguiment de la complació, però sí que si jo marco aquelles més importants o rellevants per poder fer un bon seguiment de l'alumnat, doncs pugui veure-ho clarament. En aquest cas, doncs, per exemple, l'estudiant 3 i l'estudiant 4 sembla que van força bé, però l'estudiant 2 al principi no es va enganxar bé, no sé, per dir-vos alguna cosa, no? I hi ha altres estudiants que encara no han participat. Doncs és una manera àgil de poder tenir aquesta informació. A més, aquests informes, aquest informe principalment, es pot descarregar en format Excel i m'aporta encara una mica més d'informació respecte al dia i l'hora que es va completar aquesta activitat. Val? Perfecte, doncs si us sembla, ara ens agradaria explicar-vos com es fa la configuració d'aquest seguiment de la complació, tenint en compte que és possible que vosaltres no ho tingueu actiu dintre de les vostres aules virtuals. I perquè, a més, a part de ser una eina que ens ajuda a nosaltres com a docents a fer un bon seguiment, també és una eina molt útil de cara a l'estudiant per fer ell el seu propi seguiment, tindre cura de quines són les activitats que ja ha completat i quines no, perquè visualment, ara ho veureu, no? Us poso aquesta imatge ja perquè així contextualitzo el que diré, no? Visualment ja pot veure què és el que li falta, què és el que li queda pendent, què ha fet, què ha fallat, no? I fins i tot, gràcies a aquest seguiment de la complació, nosaltres podem restringir l'accés a altres activitats, que això també és interessant i que és una de les coses que us parlarà també l'Albert, val? Llavors, dintre de la configuració del seguiment de la complació, el que hem de tenir present és que a nivell d'aula es pot activar o desactivar i també podem decidir si volem o no que aquests missatges del tipus de complació que necessitem es mostrin o no a l'alumnat, però el que és encara més necessari és saber què vol dir això del seguiment de la complació, no? I, en definitiva, el seguiment de la complació és marcar de manera manual o de manera automàtica, quan considerem que una activitat està completada. Si ho fem de manera manual, vol dir que l'estudiant pot decidir en quin moment considera que ja ha consultat el recurs que li hem deixat a la seva disposició i, per tant, marcarà de manera manual que allò ja està completat. Però, per altra banda, tenim també el seguiment de la complació automàtic o que es marca de manera automàtica i que aquest és el que realment crec que és més interessant. Per què? Doncs perquè en funció de l'activitat o recurs que nosaltres configurem amb aquest seguiment de la complació, podem decidir quines accions fan que aquesta activitat sigui completada. Per exemple, en el cas de la tasca, podem dir que una activitat està completada únicament quan l'estudiant ha fet l'enviament d'una altra mesa. En aquest moment serà quan l'estudiant podrà veure com ha completada aquella activitat i, per tant, li sortirà aquell check. Val? Clar, això, si es fa de manera automàtica, ens facilita també a nosaltres fer un seguiment, a més, aplicant les restriccions. Perquè si aquell estudiant, per exemple, no entrega una de les activitats que nosaltres hem configurat amb aquest seguiment de la complació, podem restringir el fet de que pugui accedir a l'activitat següent o a veure la fitxa de resolució de l'activitat o el que sigui, no? Llavors, ens dona també cert joc dintre de les dinàmiques d'aula o del disseny de la nostra assignatura. Val? Ja no només per aquest sentit de vigilar o de tenir present o de fer un bon seguiment de l'alumne. Perfecte, doncs l'aspecte seria aquest, com us comentava. I caldria saber ara a on podem configurar aquest seguiment de la complació. Mireu, el seguiment de la complació es pot configurar a qualsevol activitat i recurs dintre de l'aula virtual. Desactivo per aquí un micròfon que s'havia quedat obert. A qualsevol activitat i recurs de l'aula virtual, però la gràcia està en saber
què ens aporta configurar-ho dintre d'uns o d'altres, no? Quan ho fem només als recursos, l'única opció que tenim de mostrar l'activitat com a completada, si es compleixen les condicions de manera automàtica, seria mitjançant la visualització. I com us comentava abans, la visualització d'un recurs dintre del campus virtual es tradueix en clics. Llavors, si jo marco el seguiment de la completació automàtic en un recurs tipus pàgina, per exemple, o un fitxer que vull que els estudiants consultin, en el moment en el que facin clic, tant si el llegeixen o no el llegeixen, aquella activitat es marcarà com a completada, no? Llavors, potser perd aquest, diguéssim, aquesta finalitat d'ajuda o de seguiment que nosaltres volem facilitar també en la tasca de planificació de l'alumnat. I aquí potser en aquest tipus de recursos el que us recomanaria més és, en comptes de fer el seguiment de la completació de manera automàtica, que fos manual. D'aquesta manera l'alumnat veurà un botonet al costat del recurs on marcar quan ell considera que l'ha completat o no. Clar, aquí també haurem de veure si realment l'estudiant coneix aquesta opció i participa o li és útil això de marcar el seguiment de la completació. Però bé, nosaltres potser podem facilitar-ho a l'estudiant i explicar-ho, que és també una mica la nostra tasca. Després tindríem les activitats, que depèn del tipus d'activitat que sigui. Aquí us he posat només l'exemple de la tasca i el qüestionari, però cadascuna de les activitats tindrà opcions diferents. Tindrem diverses opcions que marcarien la completació de l'activitat. Per exemple, en el cas de la tasca, si jo vull que la tasca es marqui com a completada seguint una sèrie de condicions, és a dir, de manera automàtica, tinc la visualització requerida, com en el cas dels recursos, però també tinc aspectes relacionats amb la qualificació o simplement l'enviament, que és potser l'opció que més ho recomanem. Val? Per què la de l'enviament? Doncs perquè realment quan nosaltres podem, o quan l'estudiant considera que ha realitzat una activitat, és quan l'ha lliurat, no? Llavors, si ell la lliura i ja se li marca l'activitat com a completada, doncs se n'ha d'oblidar, no? Com si diguéssim. I a nosaltres també ens ajuda a identificar quins estudiants, per exemple, no han fet el lliurament de l'activitat, a banda de poder accedir a la pròpia tasca i veure el nombre d'enviaments, etc. Però així, de manera clara, els estudiants tenen aquesta informació i nosaltres també la podem tenir. Però també tenim altres opcions com que han de rebre una qualificació i que fins i tot aquesta ha de ser una qualificació d'aprovada. Val? Però bueno, podeu provar una o l'altra o fins i tot combinar-les, com us mostrava també a la imatge anterior. Poden aparèixer dues condicions, una que estigui completa, l'altra que no, o que sigui fallada fins i tot, no? Llavors, bueno, simplement que conegueu les opcions que teniu. I en el cas de la tasca, en el cas del qüestionari, perdoneu, les opcions canvien. Algunes són les mateixes, però s'afegeixen al fet de que tots els intents disponibles s'hagin completat o que hi hagi un mínim d'intents, un nombre mínim d'intents. Vale? Llavors, en funció d'això, doncs, podem marcar més o menys opcions. Vale? Com us dic, cada activitat té els seus criteris i, per tant, serà feina també vostra de veure quina us interessa més. Vale? Molt bé. Què passa ara si m'interessa això que us he explicat i vull configurar-ho dintre de la meva aula virtual, que és també una mica el que li va passar a l'Albert quan li vaig explicar també el tema del seguiment de la completació fa un temps. I és que dintre de l'aula virtual tenim l'opció de poder marcar en massa la completació de l'activitat per les activitats i recursos que ja tenim dintre de la nostra aula virtual. Però també ho podem configurar per defecte, és a dir, que cada vegada que jo, per exemple, inserti una nova activitat tipus tasca, aquesta ja vingui amb el seguiment de la completació configurat tal com jo ho hagi decidit. Val? Per tant, són dues opcions molt interessants. Aquesta, per quan l'aula ja està plena, i la de per defecte, que també la veurem, és per quan l'aula està buida o volem que
cada vegada que jo inserti una cosa nova, doncs ja tingui aquest seguiment de la compleció activat. Al final és un paràmetre que està dintre de la configuració dels paràmetres habituals de qualsevol activitat i recurs. Ja veureu que està gairebé cap al final i que si ho marquem d'aquesta manera, doncs ja ens hem d'oblidar, diguéssim, no? Ja no caldrà que hi parem atenció. Llavors, podem anar a editar la compleció de l'activitat en massa, escollint quins són tots els recursos i activitats de la nostra aula dels que volem marcar aquesta compleció i editant-ho, però una de les cosetes que hem de tindre en compte en fer aquesta acció és que hem de marcar activitats o recursos per separat. I en el cas de les activitats, diguéssim que per famílies, podríem dir totes les tasques juntes, tots els qüestionaris junts, etc. Per què? Pel que us he comentat abans. Al final, si nosaltres fem una selecció de tots els recursos, em fa el mínim comú múltiple i m'apareixen només les opcions que comparteixen tots aquests recursos i activitats, que seria únicament la compleció per visualització. Però si marco totes les tasques juntes, podré veure totes les opcions que m'aporta el seguiment de la compleció en l'activitat tasca o tots els qüestionaris m'adonarà aquesta informació. Per tant, que tingueu en compte que per l'edició massa és important fer aquesta categorització, podríem dir, aquesta selecció categoritzada per poder fer una edició coherent d'aquest seguiment de la compleció. Perfecte. I per altra banda, tindríem la configuració de la compleció d'activitat per defecte, que és aquesta altra opció, que ens apareixen tots els recursos i totes les activitats possibles que jo podria integrar dintre de l'aula virtual i em permet poder configurar per defecte aquest paràmetre, així de tal manera que quan jo afegeixi una nova activitat tipus tasca, doncs m'aparegui directament amb aquesta configuració que jo he marcat. Sí? I això és útil, sobretot quan tenim l'aula buida, volem fer un disseny des de zero o quan ja tenim configurat el seguiment de la compleció en massa, que ja ho hem fet en massa, i volem que la resta d'activitats que jo vagi afegint noves tinguin aquest seguiment. Vale? I per últim, abans de que l'Albert ens expliqui la seva experiència, volia comentar-vos simplement dues cosetes que crec que són importants també de cara al benefici que això aporta, que el seguiment de la compleció aporta als estudiants. Per una banda, dintre de l'apartat de les meves aules del campus virtual, ells podran veure el percentatge de compliment de les activitats que tenen aquesta configuració del seguiment de la compleció de l'aula virtual i tenen una orientació de per on es troben. Per això també és important no marcar totes les activitats i tots els recursos de la nostra aula virtual, no? Sinó potser fer una selecció d'aquells recursos i activitats que nosaltres considerem que són rellevants o importants per completar aquesta matèria, aquesta assignatura, no? Llavors, bueno, és simplement aquest indicador que l'ajuda a veure el seu seguiment de la compleció. Però, per altra banda, i ja no només parlant del seguiment de la compleció com a tal, que sapigueu que els estudiants tenen un apartat dedicat única i exclusivament a la planificació dintre de l'aula virtual, igual que el tenim nosaltres com a docents, no? Però que potser per nosaltres no és tan útil, on poden veure la cronologia de totes les activitats que tenen configurades amb una data de venciment, no? I en aquest cas, doncs, simplement recordar-vos, no? Fer una petita crida a que quan configureu activitats avaluables o d'avaluació continuada, tant sigui avaluació continuada com sumativa, no? Que marqueu aquesta data de venciment perquè així l'estudiant pot fer un bon seguiment de la seva activitat, no? D'altra banda, també, el fet de que els hi surti aquí a la cronologia directament l'activitat, quan pitgen, fan clic sobre qualsevol d'aquests recursos o activitats, van directament a l'activitat, poden fer la tramesa i allí mateix, a la descripció de l'activitat, també poden veure els criteris de compleció de l'activitat, no? Per tant, tot va lligat una mica i simplement, doncs, perquè ho tinguéssiu en compte. I ara sí, donaré pas a l'Albert perquè pugui explicar el que ens volia explicar i ja després us ensenyo tot això contextualitzat també dintre d'una aula virtual. Qualsevol pregunta que tingueu la podeu anar posant
pel xat mentre l'Albert comparteix. Gràcies, Tània. Bé, jo primer diré el que ja ha dit la Tània, que a mi em van enganyar, diríem, no? I amb molt de gust, no? Però és veritat que quan vaig fer aquest curs, la importació, vaig tindre uns dubtes, vaig parlar amb la Tània i em va explicar això de la compleció en massa. Llavors, de tot el que he comentat, també diria que com a professor, no? El que sí que és veritat que sempre que surt una cosa nova al Moodle, doncs intentes aplicar-la, però n'hi ha que són més fàcils, n'hi ha que són més difícils. Aquesta realment em va ser realment fàcil perquè vaig fer compleció en massa per diferents tipus d'activitat. Llavors, sí que des del punt de vista del professorat és una cosa que és relativament senzilla i crec que beneficia bastant a l'estudiant, perquè com que tenen moltes assignatures i tal, això que ha dit ara al final la Tània, que vegin el percentatge de compleció i sàpiguin, diríem, quan entren el que tenen fet i el que no i el que està pendent, doncs crec que els ajuda. Vale? Llavors, per contextualitzar això, us comparteixo pantalla. Ho faré de forma ràpida, perquè crec que l'important és si després algú té algun dubte o això, que ho pugui preguntar. És un exemple qualsevol, és una assignatura de les que faig jo, és el Laboratori de Tecnologia Mecànica, i ja he ficat la vista com a estudiant perquè vegeu l'estudiant el que veu. Vale? És una assignatura que es basa en 7 pràctiques i, per tant, anem, per exemple, a la pràctica 1. Veu, jo tinc els documents que l'estudiant ha de treballar ell i depèn d'ell, no? Si ha assumit els coneixements que hi ha dintre d'aquest document o no, fa i comarqui ell, vale? Que decideixi ell quan ho ha completat, perquè igual és el que ha dit la Tània. Clica, l'obre, i a mi no m'interessa que li surti completat. M'interessa que quan ell ja ha decidit que ell ha assolit aquest document, doncs se'l marqui ell com ha fet. Vale? L'informe igual, perquè no hi ha... O sigui, l'informe s'entrega al laboratori i, per tant, jo crec que amb ells els hi va bé per si se l'ha imprès, el que ell consideri que ha fet d'aquest document. Perquè si l'obre només per mirar-lo, no m'interessa que se li completi. Llavors, aquests dos, per exemple, els hi deixo amb ells que se'ls marquin. Després hi han, per exemple, els vídeos H5P, que són vídeos interactius. Aquests sí que quan reben una qualificació, doncs se'ls marca com a completat i crec que amb ells els ajuda, no? Perquè d'una setmana a l'altra, ah, sí, aquests els vaig fer, a part de que han de complir les dates, etc. I els qüestionaris del Moodle també, quan el fan, doncs, la compleció és automàtica, perquè m'entengueu. Bé, i així la resta de pràctiques, eh? Llavors, què és el que he fet servir jo amb això de la compleció, però sobretot torno al meu rol, no? Suposo. Primer, que si vas d'una forma, o sigui, el que explica la Tania molt bé al principi, no? Que tots fèiem abans, que és l'informe d'activitat i mirar registres per coses molt puntuals, anava molt bé. Però tindre una... Perdoneu, que no he clicat. Tindre aquesta visualització de per tots els estudiants... què ha fet i què no ha fet, doncs això sí que és interessant, no? I el més interessant és que, baix de tot, et pots descarregar l'Excel. Sí? Llavors, el que jo he fet, i així us comparteixo, és que precisament aquí m'he afegit la columna. Aquesta columna no es baixa, directa, jo només he afegit la nota de l'examen parcial, això ja ho he anonimitzat, i, per tant, el que tens és per qualsevol cosa, no? Per exemple, informació bàsica, quins ho han completat i quins no, i la data que ho han fet. No? I així tens, us he marcat algunes de les activitats, per exemple, els vídeos, en el que alguns els han fet i no, perquè aquests vídeos són voluntaris, les activitats H5P jo les faig de forma voluntària. Llavors sí que és interessant veure què fan i què no. I de les que són obligatòries, ara aquí us he preparat una presentació molt breu. Vale. En referència a això de la compleció, el que he vist és que, per exemple, si tenim un qüestionari, que és el qüestionari posterior a la pràctica 2, ells tenen un període per respondre a aquest qüestionari, que en aquest cas és, doncs, va des del 16 d'octubre fins al 30 de novembre. Vale? Llavors, el que està bé de la compleció amb aquest Excel, que permet treballar de forma ràpida, sí? Després, si voleu, us ensenyo com veure dades de forma molt ràpida amb això, el que pots veure és el que tots ja més o menys pressuposem, però que hi ha molts estudiants que contesten quan teòricament els hi tocaria més, que és just després de la sessió i després ells fan una revisió
no ho sé, 10 dies a casa seva com a molt, i llavors quan creuen que ho han assolit ho contesten, i després n'hi ha uns quants, també molts, que just abans de la data d'entrega, que és la data abans de l'examen parcial, doncs contesten al qüestionari. Bueno, això ho pots correlacionar amb les notes, per exemple, i veure doncs, quins estudiants, fer-los veure, i al final alguna vegada a la presentació d'assignatura els hi faig veure que si fan un seguiment de l'assignatura, normalment hi ha correlació amb després la qualificació. Llavors, aquí us he ficat només perquè vegeu aquest examen parcial últim que vaig fer, que va tindre una distribució bastant estàndard amb notes de tot tipus, vale? Això és l'histograma de qualificacions. Llavors, això, per ensenyar-vos una mica o per ensenyar-los sobretot als estudiants, que normalment els estudiants, que no és res nou, ja ho sabem, però com a mínim tens dades per verificar-ho, els estudiants que fan el seguiment de l'aula i que, per exemple, no?, amb un vídeo que és voluntari i que ells marquen la compleció quan ells creuen que l'han superat, què ens passa? Que de 50 estudiants en tenim molt pocs que ho han fet, vale? Però els que ho han fet, us he ficat aquí perquè aquests dos serien dos outliers, dels que ho han fet, la majoria han aprovat, per no dir tots, en aquest cas. Tots han aprovat l'examen parcial, amb el qual l'alumnat que indica la compleció de forma manual, en general té bones qualificacions, vale? Llavors, és una mica... És la idea que ha dit la Tània, que jo crec que és una ajuda per a l'alumnat i perquè ell pugui ser conscient del que ha fet, del que no ha fet, i normalment els que ho fan doncs són els que van bé a l'assignatura. I res, només aquesta frase, perquè crec que és una de les utilitats que ha comentat la Tània i jo el que he vist de major utilitat. No ho he aplicat de forma massiva aquest any, però per l'any que ve sí que tinc pensat, per exemple, a nivell molt pràctic, que les normes de seguretat de laboratori, que és un document que ells han de signar, sigui que si no l'han penjat al Moodle, no puguin contestar els qüestionaris, veure els vídeos, etc. De tal manera de que se'm simplifiqui la tasca de que hem de revisar que en la data no sé quan han d'haver penjat aquest document. Vale. I de la mateixa forma, si no han fet el qüestionari previ, no poden fer el post, bueno, restringir l'accés en funció de la compleció de les activitats. Crec que també és una eina bastant útil. A banda de que, torno a repetir, que crec que la major utilitat és per part de l'estudiant, no del professorat de la compleció. Però sí que et serveix per veure com va l'aula, des del meu punt de vista. Doncs crec que per la meva banda ja estaríem. Qualsevol dubte, sobretot, em dieu. No hi ha preguntes? Jo sí que et volia fer un, Albert. Has compartit amb els alumnes aquest comentari, no, que has dit de que normalment els hi dius de que si fan un bon seguiment de l'assignatura obtindran bones qualificacions. Els has ensenyat aquest gràfic? O sigui, ha sigut com una... No, encara no, perquè aquest any és el primer que fa la compleció i el que sempre faig és, en la presentació de l'assignatura, els explico coses de l'any anterior, no? I llavors sí que ho estic preparant, aquestes diapositives, per exemple, les estic ja preparant, després farem el segon parcial i veurem com anirà, amb més estadístiques, però això ho presentaré el setembre vinent, perquè ens entenguem, no? Perquè jo crec que ara, encara que els hi diguis, potser no són tan conscients, no? I el que m'agrada, diríem, és explicar de forma global i al final... Perquè una cosa és aprovar en parcial, però algú em dirà, bueno, però després puc recuperar. Bé, amb les qualificacions finals de l'assignatura sí que faré una estadística més gran per tal de veure com ha anat la compleció en funció de les qualificacions finals. Perfecte. Molt bé. Doncs, Albert, doncs... sembla que no tenen dubtes per tu. Perfecte, cap problema. No, més que res dir-vos que els excels que es baixen del Moodle a vegades... No, per exemple, quan faig grups o llistats, no són massa amigables, vale? I en canvi de la compleció ho és molt. Llavors el baixes tot, inclús si algú està acostumat a fer gràfics dinàmics, vull dir, va molt bé. Vull dir, preparar aquesta documentació m'ha costat 20 minuts, perquè m'entengueu, no? Fer tots els gràfics de les dates per cada activitat, etc. Amb la qual cosa és un Excel bastant amigable. De tots els que et treu el model, aquest m'ha resultat molt, molt útil, per dir-ho d'una manera, per treballar, perquè l'informe d'activitat, després, o sigui, sí que van molt bé els filtres, però has d'acabar filtrant molt. En canvi, aquí et baixes tot l'Excel sencer i després tu fas el que vols. I crec que és útil.
I pots agregar més informació, no? Com deies tu, per exemple, que havies aportat també la informació de la qualificació final d'una de les proves, o el que fos. Exacte, vull dir, a més, com que se't baixa amb el mateix ordre, és tan fàcil com afegir les columnes. Et baixes el de qualificacions, et baixes el de compleció i relativament ràpid pots treure informació. Genial. Doncs gràcies, Albert, no et treurem més temps. Gràcies per compartir la teva experiència. I si us sembla la resta, doncs us explico en una aula contextual com arribar a aquests informes. Gràcies, Albert. Molt bé, ja us deixo. Moltes gràcies. Mireu, per fer-vos una mica més clarificadora la informació que hem vist al PowerPoint, simplement pues, mostrar-vos en una aula en context com accedir a veure aquests informes i si teniu qualsevol dubte sobre el que vagi comentant, endavant, no dubteu en obrir el vostre micro i fer-la o a través del chat, que també l'estic veient, d'acord? Vale, doncs mireu, a simple vista, vosaltres com a docents, si activeu el seguiment de la compleció, en principi no veieu quan està fet o no està fet. Això és perquè jo he fet canvi de rol, com us ha ensenyat també l'Albert, i vaig fer un parell de proves perquè aquí quedés reflectida aquesta informació. Però normalment nosaltres el que sí que veurem és aquests puntets en blancs o cercles en blanc de totes les activitats que nosaltres tenim configurades amb el seguiment de la compleció, ja sigui de manera manual o de manera automàtica, i els estudiants també veuran exactament el mateix. Val? De fet, vaig a fer un canvi del rol ràpid. Vale? Llavors, a simple vista, ja és una informació força útil de cara a l'estudiantat. Ràpidament puc anar a veure una de les activitats, continuar fent aquesta tramesa per poder obtenir aquesta compleció, etc. No? Però ara anem a veure com arribar a veure els informes. Torno a l'aula virtual. I com us deia, al menú horitzontal de l'aula tinc directament l'apartat al seguiment i dintre del seguiment totes aquestes opcions. Una cosa bona també que ha aportat aquesta nova versió del campus virtual és que quan jo clico sobre un informe se m'activa també aquest desplegable que em permet moure més àgilment per la resta d'informes. Per tant, bueno, està bé, abans havies d'anar enrere, bueno, una mica més. Eren uns quants clics més, ara queda una miqueta més fàcil. Llavors, començant per l'informe d'activitat, com us deia, ens apareix totes les activitats i tots els recursos de manera contextual, tal com els tenim a l'aula virtual, és una aula que no té massa contingut. I la informació que ens aporta és el darrer accés d'algun dels usuaris que han accedit, en aquest cas només ha estat un, però en aquests altres, doncs, aquí han estat 5. Però mireu, 5 usuaris, 130 visualitzacions. Això vol dir que realment han consultat aquesta tasca 130 vegades? No, això és simplement un nombre de clics, ja sigui per entrar a visualitzar la descripció o per entrar a fer l'enviament de la tramesa, el que sigui. Però és una informació que, bueno, que d'entrada pues és més quantitativa que qualitativa. Si anem ara a l'informe de participació al curs, tenim aquests filtres, que és el que us comentàvem amb les diapositives, on jo puc seleccionar, per exemple, una de les proves de contingut o, mira, l'autoavaluació, per exemple. Puc triar un període o no triar-ne cap, el rol que m'interessa veure, que és el de l'estudiant, i en funció de l'activitat que jo hagi triat, tindré més o menys accions. A mi el que m'interessa en aquest cas és veure qui ha fet l'enviament. Per tant, triaré enviament i els grups tots. En clicant endavant, puc veure també fàcilment quins estudiants sí ho han fet i els que no. Recordem que el tema dels números entre parèntesis són visualitzacions, per tant, són clics. No vol dir que ho hagin intentat 3 vegades, ni 6, ni 9, sinó que és el nombre de clics. ¿Vale? Amb aquesta opció ràpida puc marcar tots els que no, o amb aquesta també per seleccionar-los tots, els que sí, els que no. Bueno, tenim diverses opcions. I també podria triar enviar-los un missatge. Per això aquest apartat de selecció ens és tan útil. Llavors aquí podria enviar un missatge,
el que sigui, i ho envia a les 7 persones que jo he seleccionat per separat. No és que es creï un grup de conversa, sinó que per separat els hi arriba aquest missatge. Per tant, és interessant perquè si algun estudiant em respon, em respondrà a través de la missatgeria del Moodle. Val? Molt bé. Això per una banda. Llavors, aquest, el que us deia també ara l'Albert al final, no? És útil perquè et permet fer una cerca molt, molt específica i poder fer aquest enviament, però potser el de seguiment de la compleció ens dona una informació més global que ens ajuda a entendre una mica tot el recorregut de l'estudiant. Vale? I per últim, el de compleció, que ja us ho mostrava també a la captura de la presentació i que ens mostra, doncs, amb aquests checks la compleció o no, en aquest cas ha fallat, no?, de les diverses activitats i recursos. Un tema, un detall que no he comentat a la presentació és que si us podeu fixar en els tipus de quadradets que apareixen, uns són en línia contínua i els altres són en línia discontínua. La diferència entre uns i altres és que aquest recurs, que és un web, té la compleció manual i per això surt el quadradet en línia contínua, i els que apareixen amb la línia discontínua vol dir que tenen configurat el seguiment de la compleció de manera automàtica, no?, seguint algun dels criteris que nosaltres haguem seleccionat. Val? I el fet dels checks d'un color o un altre, el que ens informa és que en aquest cas a l'autoavaluació del tema 1 s'ha tingut en compte per la compleció alguna de les opcions que té a veure amb la qualificació. Per tant, si s'acompleix, surt en color verd i si no s'acompleix, surt aquest cross en color vermell. Mentre que en aquelles en què, per exemple, en el cas d'aquesta activitat que és una lliçó, les opcions de compleció automàtiques és la visualització fins al final. Doncs com que no té res a veure amb la qualificació, el check és de color blau. Simplement una curiositat perquè tingueu en compte què vol dir això. Vale? I també teniu les opcions per poder filtrar. Podeu fins i tot filtrar per tipus d'activitat, si voleu filtrar totes les tasques o tots els qüestionaris, també és força interessant. I pel nom i cognom de l'estudiant, si és que voleu fer un filtre una mica més específic. I per últim, el fet que tu pots baixar en UTF o en Excel, com a molts dels altres informes que genera el campus virtual. Perfecte. Després, un altre dels aspectes que hem vist a la presentació és el fet de configurar en massa o per defecte aquest seguiment de la compleció, si us animeu a fer-lo servir. I per fer-ho bé, tornem a l'aula virtual, aniríem a l'opció de més, compleció del curs. I al primer desplegable tenim la compleció d'activitat per defecte o editar la massa de la compleció de l'activitat. Anem primer a veure l'edició en massa i després veurem l'altra. Com us comentava, apareixen totes les activitats contextualment, igual que ens apareixen a l'aula virtual, així és més fàcil d'identificar-les. I, com us deia, aquí el que és interessant és triar les activitats en funció de la categoria que siguin, no? Si, tots els fòrums per una banda, totes les tasques per una altra i els qüestionaris. Perquè vegueu la diferència, ara us ensenyo com seria fer com configurar el seguiment de la compleció de totes les activitats qüestionari o d'aquestes dues i després seleccionarem tots els recursos i activitats de l'aula perquè vegueu quines opcions ens apareixen. Si jo faig edita en aquests dos qüestionaris, m'informa de les activitats que jo he triat per editar aquesta compleció d'activitat i m'apareixen totes les opcions possibles per a aquest tipus d'activitat. Vale? Llavors, podria triar que l'estudiant ha de marcar de manera manual l'activitat com a completada o que es compleix quan es completen una sèrie de condicions, que seria l'automàtica. I aquí podria fer la qualificació que vulgui, o sigui, la configuració que vulgui, etc. Deso els canvis i cap problema. Molt bé, ja tinc desat els canvis. Aquí m'apareixen les condicions que jo he marcat, que a simple vista doncs, també m'ajuden a veure què he marcat en cada cas. Què passa ara si marco totes les activitats i tots els recursos i me'n vaig a editar? Doncs mireu,
que el canvi afectarà a totes aquestes activitats, però que únicament m'apareix el paràmetre de visualització requerida. Vale? De fet, amb aquest missatge m'informa de que em perdo alguns paràmetres específics del fòrum, de la lliçó, del qüestionari, etc, etc. Vale? Per tant, que ho tingueu en compte, tot i que aquí us avisa de que això funciona d'aquesta manera. Vale? Perfecte. I ara, per últim, us ensenyo a l'edició per defecte del seguiment de la compleció, que seria un altre cop al mes, compleció del curs, i el primer desplegable, compleció de l'activitat per defecte. Tot això ho teniu a la nostra documentació i ho teniu també a l'aula de webinari STAC enllaçat, perquè ho podeu recuperar en qualsevol moment. ¿Vale? Però aquí la idea és que ens apareixen totes les activitats i recursos possibles i jo podria triar. Doncs mireu, vull que tots els qüestionaris que creï a partir d'ara es marqui de manera automàtica una qualificació requerida, però no cal que estigui aprovat. Amb aquesta en tinc prou. Pues ja està. Deso els canvis i així, quan jo vagi a l'aula virtual, activi el mode edició i afegeixi una activitat qüestionari, podré afegir tota la informació i no caldrà que pari atenció en l'apartat de compleció de l'activitat, perquè de manera per defecte ja ho tindré configurat. Llavors, agilitza el fet de configurar o d'enllestir la meva aula virtual. Molt bé. Doncs també voldria afegir-vos un detallet més que m'ha donat també quan us estava explicant el PowerPoint, simplement perquè entengueu també que hi ha una diferència, i és que dintre de les opcions de compleció del curs també podem triar, bueno, d'entrada, els paràmetres de compleció del curs el que ens permeten fer és que nosaltres donem com a completat un curs per diferents criteris, val? Un d'ells és també la compleció de les activitats que hi hagi dintre de l'aula, val? Llavors, uns altres poden ser la data, la durada de la inscripció, en fi, hi ha diverses opcions, vale? Però si nosaltres, a més, volem lligar el fet de que realment un curs s'entengui com a completat quan els estudiants realitzen una sèrie d'activitats, també podríem marcar-ho dintre d'aquest paràmetre de compleció del curs, tot i que no és necessari, perquè si ja marquem les activitats i recursos de l'aula virtual que nosaltres considerem rellevants perquè l'estudiant les faci, aquest ja és el percentatge que ens apareix a les meves aules, no? amb la informació de l'aula virtual en si. Però si volem triar-ne d'altres o volem que només de totes les que hem marcat a l'aula virtual siguin només les tasques, ara m'ho invento, doncs podríem jugar amb la compleció d'activitat i marcar que únicament aquesta, si compleixes aquesta tasca, vol dir que has finalitzat el curs. Ull, perquè pot ser informació també enganyosa, no? De cara a l'estudiant per fer el seu seguiment. Per tant, bueno, que tingueu en compte que hi ha dues coses diferents. El seguiment de la compleció de les activitats i el seguiment de la compleció o la compleció d'un curs en general. Vale? I ara sí, això és tot el que us volia explicar. Si teniu qualsevol dubte, pregunta, voleu saber una miqueta més d'alguna de les eines que hem comentat, estic a la vostra disposició. Us passo també l'enllaç directe a la de la nostra documentació, on es parla del seguiment de la compleció i teniu més informació, fins i tot videotutorials per fer la configuració. I amb això ho tindríem tot. Moltes gràcies a tots per la vostra assistència. Recordeu que teniu també a la vostra disposició les enquestes de satisfacció a l'aula de webinari STAC. I si teniu qualsevol dubte o consulta, podeu contactar amb nosaltres a través del SAU. Doncs a reveure, que vagi molt bé.